Bones a tots, soc en Baxter500 i aquesta és la segona part del Deathcraft perquè vosaltres veu comentar molt la primera i li vau donar molts likes. Jo no volia fer una segona però em veu obligar, no et vaig tindre l'elecció, així que go, som-hi, go! Què tal? Com ha anat l'estiu? Espero que molt bé, espero que us hagueu passat molt bé, hagueu disfrutat de les vacances, hagueu fet un seguit d'activitats lúdico-festives de lo més entretingudes, variades i enriquidores per un mateix. I ara comença un altre cop el curs. Digue-li col·le, digue-li insti, digue-li uni, digue-li treball, digue-li mendigar, digue-li passar droga. Però no us deprimiu, no us poseu tristons. Ja sabeu que si tota la vida fossin unes vacances permanents no les disfrutaríem. No te lo crees ni tu. Com el Lois, que no ha disfrutat el cunnilingus d'aquest Smoker perquè és negre i té un aparell sensitiu molt deteriorat. Sempre que jugo al Deathcraft faig un comentari racista cap al Lois, però vull aclarar a tots els Flanders que m'estiguin veient que no és un comentari racista per als negres en general, és pel Lois només, així que és un comentari loista. Molt bé, Boomer, ho has intentat, però no ha estat suficient. Llàstima, llàstima! No tienes el factor X. Vale, anem avançant, i aquí una puta gelatina royal. Muérete! Que te mueras, i com que Bill, quina puta, soc sucre, m'estic rascant el nas, soc sucre. Vale, els que jugueu al Left 4 Dead sabreu que la AI, o sigui, els companys, els bots, no serveixen absolutament per res, només per robar-te kills de la manera més vil, descarada i poc ètica, i per, quan t'estiguis morint, veure com la màquina contempla com et mors i no mou un puto dit per... Què és allò? Em ve un tanc, només al principi ve un tanc, però si que et dic tanc, que anem a fer una mica de parrillada, anem a fer una barbecue. Hòstia, per ser l'altre dia em vaig fotre una barbecue amb els amics, a l'ella, joder, em vaig inflar carn com un porc. Oh, està pagant el negre, no penso moure un dit per impedir-ho. És del Ku Klux Klan, que ens ha tocat un tanc del Ku Klux Klan, que ha anat directe pel negre, sudant de tots els altres, i ara ataca un ancià, Déu meu. Sens dubte algun, aquest tanc és d'un moviment neofeixista. Què n'opineu, gent, dels moviments neofeixistes? Em faré un ask.com només per fer aquesta pregunta i em passaré la vostra resposta pels... Vale, a veure, casa amb un mes, cap allà, anem a la casa cap un mes, serà un hospital, digo jo, i aquí tots els zombis, hòstia, la tonteria aquesta del Deathcraft és molt divertit, perquè, mira, textures, que bé, estem al Minecraft i no sé què, però la veritat, puteja una mica l'experiència del joc, perquè, hòstia, els zombis tenen un cabolo gegant que no es correspon amb el hitbox de veritat, o sigui, m'explico. Tu quan poses un mod, en aquest cas, el mod del Deathcraft, tu no estàs canviant els arxius del joc, l'únic que fas, els hi canvies les textures. És com si els zombis es posessin una disfressa, tots, i anessin amb disfressa. Què passa? Com veieu, tenen un cap desproporcionadament gran, que no s'ajusta per res al cap real que hi ha sota, per la qual cosa a vegades tu estàs disparant i veus com les bales perfectament li entren a l'entrecejo i li surten per la part posterior del crani, però el tio no es mor. I dius, oh, per què? Perquè no estàs tocant el hitbox. Hitbox, mira aquí, zombi, acaba de fer-se un banyeto. Han dit, com està l'aigua calenta? Xof! I aquest va darrere. Veieu, tenen una gran voluntat, lo típic de... Ai, si els teus amics es tiren per la finestra, t'hi tires tu també? Doncs els zombis sí. The ether isn't safe. Do not go there. Well, you go donde me va la polla. Hòstia, què és aquesta espasa, macho? Quins colors més macos, me la quedo. Això sí que és fustoro. Que currada, que currat. Tot el mapa està molt currat, realment. Realment, felicitats als senyors que van fer aquest mod. Felicitats, els hi regalaré un vale del Mercadona que el poden canviar per preservatius. Jo no en gasto. Joder, com que Bill un altre cop? Per què em roba tot el puto Bill? Com que Lois? Hòstia puta, no he matat ni un! Mira, l'aranya és meva, l'aranya... Humiliation. Tu, octogenari de merda. Per què no t'estàs quiet, mira, és que no penso moure un dit per salvar-te. Para de robar-me els kills, Bill està tot xatat ara, perquè li estan pujant el preu dels medicaments i no sé, descarrega la seva frustració contra mi, això no em mola. Per què ve tant de zombi? Què els hi passa a aquesta gent? Vosaltres, quin problema teniu? Per què no podem sentar-nos i dialogar tots? Fem una taula rodona, fem un debat a TV3. Una cosa molt catxonda, volia ensenyar... Mireu que curiós el detall, un puntazo per tios del mod, que et diuen Craft TNT to blow up the wall. Bé, tenim que craft TNT. I jo com craftejo TNT?
molt bé, doncs obres. Obres el cofre i pilles pólvora, redstone, sorra i una palanca. Vale, anem a la taula de crafteig i posem bricomaníacos. Posem 5 cubitos de sorra, 4 pollos de coca i en surt un bloque de TNT. Qual etarra! Posem aquí el bloque de TNT, posem la redstone, li fotem a la redstone, li posem la palanca i pues la palanca, hermano, surt un fumet així, 25 de desembre, fum, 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 i explota d'una manera molt realista i amb moltes partícules, de manera que queda enforat. Què passa? El boom, com tots amants dels zombis sabeu, atreu els zombis. La cosa es comença a omplir de zombis, però jo tinc una pipe bomb, espero que acabin de caure del sostre com Splinter Cells, i faig, ei, pel pueblo, comer, que és bueno. Bum! Uah, això les estadístiques fliparé. Molt bé, aneu passant, vayan passando. A veure, tu, amb aquestes bambes no entres. Fa una mica de pal intervenir. Tema de la situació, a veure com es desenvolupen ells. Si són unes persones madures aconseguiran superar aquesta situació, si no, han demostrat que no. Molt bé, Lois, la cosa que tu també cabràs a terra. Hòstia puta, el tio ha aguantat. Bueno, no passa res, no passa res. Ens aixequem tots i aquí no ha passat absolutament res. Vinga, no em sigueu pussis. Vale, continuem avançant, hem passat ja a la part de l'explosió i l'atac dels zombis letals. No ha estat molt difícil. Bueno, realment hi ha hagut 3 tries on he mort, però ho he tallat a postproducció i quedaré molt guai. Tota la part que moro ho tallo. Molt bé, anem avançant, obrim una porta. Continuem. Oh, una segona indicació. Casa del mes, cap allà. Doncs cap allà que anem. Cap allà que anem, entra un boomer de cara. Un segon, toma cate, hijo de puta. Ui! Merda, m'han vomitat a sobre. M'han vomitat a sobre, com el dia de la Mercè. Quin fàstic. No, és broma, el dia de la Mercè no em van vomitar a sobre. El dia de la Mercè estava treballant. Vaig veure tot de borratxos que se'n passaven per davant de la cafeteria. Tio, fiesta! Jo, sí, fiesta. Fiesta tu puta madre. A veure, molt bé. Anem baixant a les profunditats ignotes de la Terra. Anem al ventre de la mare Gea. Què dice usted? No sé on collons estic anant ben bé. Cada cop vaig més profund. Pensava que sortiria, però no. Oh, or. Ai, no, que no és el Minecraft. De formació professional, quasi cola, que natural que he estat. Mira aquesta puta gallina. Dius, és una puta gallina. Li veus un tiro i es torna tot boig. The witch, I bé, ja em folla. Però els meus companys d'equip s'alfacaran. Francis, per un moment pensava que m'anava a matar els meus companys mirant-s'ho d'equip. I tu mirant-ho, Francis, però què polles jugues? Vale, continuem avançant en aquest zombi que s'ho mira amb curiositat com dient, ei, són humans el que apareix allà? Tenim os, tenim pa, podem fer un bocat a dos. Oh, joder, per què hi ha tanta zombi? Què feien tots aquests zombis aquí al fons de la Terra? No té explicació racional alguna. Oh, joder! Aquestes putes gelatines royals, mira com es mou. Bla, és hipnotitzant, realment. Un porco! No, man, no! No, man, no! A veure, jo no ho entenc, sisplau, que algú m'expliqui. Per què jo, el que... Oh, Baxter 500, Killet Hunter! Oh, per fi! El que deia, jo sóc el que més pillo i els meus companys són els que em roben les kills. O sigui, no hi ha justícia. Aquest Hunter ha caigut de la providència, però ha estat l'excepció que confirma la regla. Què és això? A veure, un pou de lava bastant letal. Aquí tenim un cerdi que corrobora la letalitat d'aquesta terra. Porto 2000 anys sentint... Oh, diamant! No! La tufo. Vale, ui, quasi tiro un molotov al diamant. I no és la millor manera de recol·lectar diamant, bàsicament perquè és ignífug. La puta aranya aquesta dels ous, que eres tu el que feies soroll, no em pares de tocar els collons. Recheck the piston to create obsidian. Pistó. Ai, mira, cau aigua, xof. Hòstia, Fapsia, que currat. Joder, m'han tornat a vomitar. Venen zombis, tinc una diana a la cara pels zombis. No passa res. Però bueno, aquesta... No! M'ha vomitat 2 cops al mateix pavo. Ara és qüestió de pillar la samarreta, te la treus, les corres i te la fots a la boca. Que bo. A veure què tenim per aquí, tenim zombis que floten com zurullos en un vàter. M'encanten les gràfiques de... Ai, les gràfiques. El sistema de física d'objectes que floten a l'aigua. O sigui, estan com una permanent oscil·lació. Mira, xum. L'objecte no sap ben bé si floto, m'enfonso. Joder, està ple de camins i subcamins i caminets. I el camí continua per aquí. Hòstia, és com una puta mina del Minecraft, amb la diferència que el pavo que va picar la mina es va deixar tot l'important darrere. Que dius, ¿por qué picas una mina si després no vas a pillar nada?
subnormal. Redstone i ferro... Què em podia craftejar jo amb redstone i ferro? No me'n recordo, fa molt que no jugo al Minecraft. Lapis lazuli, que l'únic perquè serveix és per crear plàstic de cors. Vale, una mica de droga pel cos, amfetamina, sempre va bé. Aquests del Left 4, quan acaba la campanya s'han fotut una de merda al cos, que ríete tu dels xonis de pont aeri, Oye, hemos triunfado. Aquests tios, hòstia, tenen una resistència bacala que se'n van, jo què sé, se'n van a Monegros Sound Festival i a les 3 setmanes estan com el primer dia, tio. Per ells una setmana a Monegros és com per tu beure't un got de llet, saps? A veure, joder, per què hi ha tanta gent aquí? Per què hi ha tanta gent aquí? No, se m'acaben abans les bales que els zombis. Hi ha tot aquest pèl públic per aquí enmig, no veig res. Hòstia, darrere un pou de lava que m'arriba a pillar el Charge i em tira allà i... Hòstia, la pantalla encara està volant de l'hòstia que li foto. A veure, no us aixequeu, no us aixequeu. Si us disparo és perquè us quedeu a terra. Per què estic jo tan malament i els meus companys tenen tanta vida? No és just això. No estic a favor d'aquest utilitarisme. Tu què mires, zombi? Tu què mires? No veus que és de mala educació? Mira la gent. Zombi? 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 Cauta, molt bé. Què hi ha aquí? Oh, botiquín, pa mi. Botiquí i pa. Ens podem fer un bocata de pan. Pan com pan. Pan com pan. Comida de left. Tin, healing yourself. Curem... Oh! Merda, m'ha arriscat el mouse. Ui, quines són? Quines són? I quin badall. Oh, sí! Zona segura. Bueno, senyors! Fins aquí. Ja sabeu, comenteu, subscriviu-vos, like, subscriviu-vos, comenteu, like, subscriviu-vos i diverses combinacions d'aquesta mod. Cuideu-vos molt i apa, ens veiem. Bye, bye. Bien.